Arriba l'esmorzar. Els piquetes. Adéu! Som gent pacífica i no ens agrada cridar! Som gent de pau! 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 Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Cop de fals defensors de la terra, bon cop de fals, que tremoli l'enemic, en veient la nostra ensenya, com fem caure espigues d'or, quan convé seguem cadenes, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Això va per vosaltres, tots els que esteu presos. L'autopista que connecta amb Europa, tota parada, i nosaltres no pararem fins que sigueu a casa.
Doncs bé, sembla que hi hauria novetats, perquè com podem veure, en aquests moments estarien actuant els antiavalots. Tenim allà Mariona Comelles. Mariona, explica'ns, què està passant concretament aquí a Borrassà? Jo concretament el que deies, a partir d'un quart d'una